Boigas i Guardiola. Seguidament, el senyor Jordi Baiget, secretari del Govern, farà lectura del decret de concessió de la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya al senyor Oriol Boigas i Guardiola. Tot seguit, el molt honorable senyor Artur Mas i Gavarró, president de la Generalitat de Catalunya, lliurarà la Medalla d'Or al senyor Oriol Boigas i Guardiola. Seguidament, els adreçarà unes paraules al senyor Oriol Boigas i Guardiola. A continuació, el molt honorable senyor Artur Mas i Gavarró, president de la Generalitat de Catalunya, farà el Parlament de Cloenda. Tot seguit, la coral mixta de la Federació de Cors de Claver, dirigida per Francesc Pelfort, interpretarà l'himne nacional de Catalunya. Finalment, els membres de la taula de presidència, juntament amb els guardonats amb la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya, es situaran davant de l'escenari per realitzar la fotografia institucional de l'acte. A continuació, servirà un refrigeri al pati dels tarongers. Els hi demanem tinguin a bé desconnectar els seus aparells de telefonia mòbil. Moltes gràcies. Senyores i senyors, el president de la Generalitat de Catalunya. Molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, honorables conselleres i consellers, president Pujol, president Montilla, president Rigol, membres del Parlament de Catalunya, autoritats, famílies de l'Oriol Boigas i d'en Max Kanner, molt benvingudes i molt benvinguts en aquest acte de lliurament de la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya. Per començar l'acte, té la paraula el molt honorable senyor Jordi Pujol, president de la Generalitat de Catalunya del 1980 fins al 2003, que farà la glossa de l'honorable senyor Max Kanner i García. Senyor president, senyors consellers, autoritats, senyores, senyors, senyora presidenta del Parlament, permeti'm que d'entrada expressi la meva satisfacció per poder assistir a aquest acte, perquè, en fi, per les dues medalles que es concedeixen,
tan i tan merescudes i la manera particular, ja que ho puc fer afortunadament directament, la meva felicitació a l'Oriol Buigas, medalles que, si de cas, podríem dir que arriben una mica tard, i això no es critica a ningú. En tot cas, seria crítica a mi, perquè he estat una pila d'anys president de la Generalitat, no? Per tant, felicitats a en Buigas i felicitats a tots nosaltres i al país per poder assistir a un acte d'aquestes característiques que posa de manifest que hem tingut i tenim gent de molt alta qualitat. Dirigint-me ja concretament a la figura de Max Kanner, permeti'm que dediqui les meves primeres paraules doncs, fent referència a cites d'altra gent, catalana i no catalana, sobre temes cabdals, idees i conceptes que poden ajudar a entendre Catalunya, la seva continuïtat, la seva viabilitat, la seva ambició de país. Perquè, esclar, això és el que volia Max Kanner. Si Catalunya tirés endavant, que fos un país de qualitat, etc. No? I la seva vida, la seva obra, el seu llegat van anar orientats en aquest sentit. Però les frases aquestes no són ben bé d'ell. La primera: Catalunya no és una nació ètnica, ni pretén ser-ho, però sí que és i vol ser, i li cal ser, una nació de llengua, cultura i convivència. Segona idea. El judici de fa uns anys, ja fa uns anys, uns quants, tres o quatre, un polític espanyol important, ja retirat, prestigiós, demòcrata, coneixedor de Catalunya, que deia aleshores, feia 4 o 5 anys, veu Espanya com un país plural en quant a cultura, deia, i afegia que en este contexto el nacionalismo catalán es muy preocupante. I deia que era pel gruix cultural que té, perquè creu i diu que en Catalunya, deia, nunca habrá tiros, però democràticament és capaç de poner a l'estat espanyol contra la paret. Perquè, deia, fins i tot en temps d'en Franco, leien poesia en català. Era per la cultura. I repeteixo, és persona que mereix molta consideració per part meva. Bé, aquesta és la segona frase lligada amb en Max Kanner, que volia dir. I la tercera és que fa pocs dies hem tingut a Barcelona Martin Schulz, president del Parlament Europeu, i ha dit, sota l'impacte de Lampedusa, i una mica per pròpies idees, naturalment, que Europa necessita immigració legal, és a dir, no clandestina i condemnada a amagar-se i viure al marge, o sigui, immigració que pugui ser reconeguda i integrada. De fet, repetint el que ja fa molts anys va dir el canceller Helmut Schmidt, que a Alemanya i Europa, parlava sobretot d'Alemanya, li calien amb urgència una política i una doctrina d'immigració i integració, que sobretot pel que fa al conjunt d'Europa no ha fet. Pot semblar estrany i potser algú poc idoni que comenci aquest Parlament amb aquestes cites, però ho faig perquè subratlla la importància de la llengua, de la cultura i del sentit de pertinença a un cas social. I bé, això concretament, això i altres coses, evident, però això concretament va ser la raó de ser i de treball i d'activitat a molt bon nivell de Max Kanner. També altres coses, evidentment, l'economia, l'estat del benestar, tot el que vostès vulguin, però de més, de manera molt específica, llengua i cultura i sentit de pertinença a un cos social. Evidentment, també repeteixo, economia, estat del benestar, el que vostè diuen, però molt especialment això, i a més és lògic. Per exemple, què ens diuen els francesos quan els preguntem què és França? Què és França? Oh, també parlen de l'estat del benestar, parlen de tot el que vostè vulguin, de l'economia, evidentment, parlen de moltes coses, però diuen què és França, resumit: l'etat i la langue, l'estat i la llengua, i la cultura connectada amb aquesta llengua, que només hi pot haver una, és clar. Parlen de més coses, vejo, d'economia, estat del benestar, però com a fet bàsic, l'etat i la langue, i la cultura. I això és el sòcol del país, per ells.
i de la República. La República es munta sobre això, sobre aquesta realitat, que a més en molts aspectes és anterior a la República, evidentment. Bé, assegurar això, que en el cas concret de Catalunya doncs existís llengua i cultura i esperit de convivència, s'hi va dedicar molt Max Kanner. També altres coses, però sobretot això, a crear eines, a fer fonaments, a impulsar projectes i a mantenir la fe, la il·lusió i l'exigència en el camp de la cultura. Una gran exigència, per temperament i per idea, una gran exigència. I ell ha estat un seny ordenador i un impulsor de tot el que fa referència a cultura, a llengua, a pertinència, a convivència, totes aquestes coses tan absolutament essencials pel funcionament d'un país. És evident que tant el cas nostre com el de França hi ha altres coses que compten, i molt, l'economia, evidentment, l'estat del benestar, molt, la seguretat. En el viure quotidià, molt sovint, aquestes coses compten més que cap altra, per molta gent, si més no, no? I jo els dic, a vegades, als meus amics francesos, sí, diuen, sí, naturalment que això sí, però és que si no els falla ni l'estat, ni la llengua, ni la cultura, és a dir, si no els falla això, la resta ho faran. Si els fa la llengua, que per ells és essencial, una llengua, naturalment, la cultura, la sensibilitat vinculada amb aquesta llengua, la història vinculada amb aquesta llengua, si no els falla això, bé, el de més, ho farem. Bé, un exemple ben demostratiu de que en Kanner tenia una visió del país i de la cultura, i de la cultura que el país havia de produir, i del concepte del país que havia de contribuir a formular des de la cultura, és, i ara entrem en una cosa concreta molt important que va fer Max Kanner, que en va fer moltes, i que bueno, els explicaré en detall, i que a més no entraré en aquelles que són més conegudes pel seu contingut molt pròpiament cultural, en el sentit més habitual del mot, va ser la decisió d'editar Els altres catalans d'en Paco Candel. Això és una gran decisió política i cultural en el sentit més ample de la paraula, i en el sentit que diuen els francesos, què és França? Una cultura. Doncs bé, en aquest sentit, gran decisió que va prendre, ajudat i aconsellat, i és de justícia recordar-ho, per en Josep Benet. Val a dir que la resposta del país, el missatge d'en Max, i d'una manera molt particular, el repte d'en Candel, la resposta ha estat molt positiva. El toc de gràcia, un sentit, fou d'en Candel, que va encertar, diguem, no? Però la visió del que aquell text podia significar fou d'en Kanner. I això ha tingut tanta importància que aquests dies, i d'aquí venen les cites de l'inici del meu Parlament, que poden semblar una mica excèntriques, hem pogut parlar amb francesos i alemanys, i com els deia, alguns de molt importants, i amb gent de la Unió Europea, i també molt importants, i dir-los, i alguna vegada val la pena dir-ho quan ens donen lliçons de segons què, i dir-los que malgrat la nostra feblesa institucional i política, davant d'aquest gran problema tenim una doctrina i una actitud col·lectiva més a punt i més operativa que la seva. Perquè quan dius, escolti, vostès, quina doctrina d'immigració tenen? I aleshores no cal més que llegir els diaris avui, parlant de França, per exemple, i sabem que no en tenen. I no en tenim. I no vull dir que hagi estat un èxit rotund, però déu-n'hi-do, sobretot tenim present que nosaltres no tenim el poder polític de l'estat francès. Bé, jo no sé si amb això doncs, hi ha prou per valorar la transcendència, repeteixo, i el mèrit, un mèrit del qual participa tota la nostra societat, perquè en general aquest missatge ha estat ben assumit per la nostra societat, en general. Ha estat ben assumit per la nostra societat. I si no fos així, fet des de fa molts i molts anys, dècades, ja no hi seríem.
perquè aritmèticament no hi hauríem de ser si tot fos simplement aritmètica. I si no haguessin intervingut gent com en Candel, com en Max Kanner i com tanta gent que és l'honor de Catalunya. Catalans de fa moltes generacions, catalans d'abans d'ahir, allò que dèiem, què és català? Català és una persona que viu aquí des de fa temps i treballa aquí i en vol ser, i ho és, encara que faci, alguns fa generacions, altres fa 50 anys, altres en fa 30, altres en fa 20, altres en fa un, els altres van arribar abans d'ahir. Però, d'entrada, se'ls explica quina és aquesta doctrina. I la gent l'assumeix. I té un mèrit particular, això. I en Kanner hi va jugar. Parlant de la llengua, noció de llengua i cultura i convivència, llengua, cultura i convivència, cal fer evident que les polítiques que pretenen la gradual residualització i finalment l'ofec d'una llengua, una de les tàctiques que empren és la seva fragmentació. La fragmentació de la llengua. De la llengua atacada, esclar, s'entén, no? El cas de l'Alapau, per exemple, ara és un exemple, no? I en aquest sentit hem de dir que la visió i la relació d'en Kanner amb el País Valencià doncs va ser molt important. No entraré ara en els aspectes més pròpiament polítics, però en aquest aspecte cultural, en aquest aspecte lingüístic i en aquest aspecte, per tant, finalment, de base del que és una identitat, el paper que va jugar en Kanner va ser important, amb la col·laboració d'en Fuster, s'ha de dir, en Justícia, s'ha de dir, i de l'Eliseu Climent. I la seva lluita, repeteixo, per lluitar, per la seva lluita contra els intents de trencar la nostra unitat lingüística. Per tant, l'homenatge que avui retem a en Kanner no seria complet sense subratllar la seva contribució positiva i molt respectuosa en relació amb el País Valencià. Que és clar, és un reforçament simplement del català, de tot el català es parla aquí, més amunt, més avall del Sénia, és una contribució a la seva defensa i al seu reforçament. És una contribució que a Catalunya hem d'agrair i valorar perquè ha ajudat a contrarrestar la política de fragmentació i de fractura. Bé, assegurar tot això s'hi va dedicar Max Kanner, també altres coses, algunes més específicament polítiques, però sobretot es va dedicar a crear eines, a fer fonaments, a impulsar projectes, a mantenir la fe, la il·lusió, l'exigència, un home molt exigent en el camp de la cultura. Nosaltres, que som una cultura i una llengua minoritàries, apretades, esclafades, estampides de vegades contra la paret, només ens podem salvar, i en general Catalunya només es pot salvar, i no sempre ho fem tots plegats, o no sempre ho hem fet, i tots ens podem considerar en algun moment, començant per mi mateix, poc o molt responsables, d'on haver-ho fet poc bé, només fent les coses bé, ens podem salvar. I clar, el que té de bo l'obra d'en Kanner és que resisteix la crítica, la comparació. No pot haver la crítica d'un punt concret o d'un altre. Aquesta crítica hi pot ser, però contra el corpus, contra el conjunt del que és la seva obra, doncs la gent s'ha de treure el barret, tothom. Bé, a la mort d'en Kanner i aquest homenatge s'escauen en un moment molt transcendental per Catalunya. Per Catalunya com a nació, nació de llengua i cultura, allò que deia, nació, cultura i convivència. I com a nació, per tant, capaç d'incorporar gent a través de la llengua i la cultura i de la capacitat de crear una societat convivencial. Llengua, cultura i convivència. I això, com deia aquell exministre, que per moltes circumstàncies mereix tot el meu respecte, això sí, ja ho he dit abans,
Això és el que ens dona força i això és el que es vol destruir. I en Max Kanner d'això en va ser sempre molt conscient. I això és el que es vol destruir. El perill ara ens ve de l'escapçament del poder polític. Ens ve l'escapçament, ens ve de l'ofec, més ben dit, financer. I del risc de que això afecti la qualitat de vida de la nostra societat, que, per exemple, afecti una cosa que és molt essencial per a Catalunya, que és el manteniment d'un bon estat del benestar. Però també ens ve, i molt principalment en molts aspectes, de l'atac contra la llengua. Un país com el nostre, que de 1945 a 1980 va passar de 3 milions de persones a 6.300.000 i que de 1900 al 1940 havia passat de 2 milions a 3 milions i mig i que del 2000 ençà ha pujat més de 7 milions i mig amb poc poder polític i encara li volen treure, no podrà mantenir la seva identitat si les generacions futures no aprenen el català des de molt aviat. Que, a més, no és un problema d'aprendre el català. És un problema de saber que es viu en un país en què també hi ha una cosa que se'n diu el català i que és important i que hi ha molta gent que el parla i que forma part d'una part d'una manera natural del conjunt d'aquest país al qual molta gent nova s'incorpora. I que el problema és bé o més malament, però que sap que això hi és i que compta i que és molt important. Això és bàsic. I això és la immersió lingüística. Ara, quanta vegada es diuen... Bueno, sobretot, que s'entenguin. Ens hem d'entendre. Hem de parlar. Diuen això, oi? I aleshores hi ha una pregunta que se'ls ha de fer en els que diuen això. Entre les una, dues, tres coses principals, indefugibles, indeclinables, que vostès plantegen per parlar, per entendre's. Hi ha la llei verd, i concretament no la llei verd per això, però jo no ho sé també, però també és la llei per dir s'ha acabat la immersió. Perquè ells saben també, com els francesos, què és que ser la France, l'état et la langue, i què no ha de ser Catalunya? Una generalitat potent i la llengua i la cultura. I la voluntat de convivència. I per tant, aquí hi ha doncs un gran problema. Que, per cert, la immersió està demostrat després de 30 anys que no perjudica la convivència, ben al contrari, ni representa perill pel castellà, ni desconsideració pel castellà, que és una llengua que tothom, però sobretot nosaltres, per diversos motius, inclús per els castellanoparlants moltíssims que hi ha a casa nostra, i pel valor que té el castellà ell mateix, històricament i culturalment, nosaltres hem no solament de respectar, sinó de, per dir-ho així, de donar-li el nostre suport si és que el necessita. Bé, i això és el que els volia dir respecte a en Max Kanner, no? Que potser no els he parlat del que ha estat la seva obra editorial, la seva obra doncs, de tants estudis, d'aquesta obsessió per la cultura de divulgació, per la cultura d'alta erudició, per la cultura de l'edat mitja, per la cultura d'abans d'ahir, d'ara mateix, però que de tota manera, i el que he volgut subratllar és com, a través de la seva acció editorial i de la seva acció cultural i de la seva acció intel·lectual, actuava d'una manera, diguem-ne, potent sobre coses que són fonamentals perquè Catalunya segueixi existint com a país i en el qual hi puguin conviure gent diversa, però que finalment es considera, s'identifica amb aquest nostre país. Per tant, benvolgut amic Max Kanner, com a de caràcter no fàcil i que, per tant, potser no sempre li vam saber expressar la nostra admiració, el nostre afecte, el nostre agraïment, encara que sigui, diguem-ne, una mica tard, permeteu-me que jo... l'expressi en nom de tots vosaltres.
Ara el senyor Jordi Baiget, secretari del Govern, farà la lectura del decret de concessió de la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya a títol pòstum a l'honorable senyor Max Caner i García. Decret 236 de l'any 2013, de 15 d'octubre, pel qual s'atorga la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya a l'honorable senyor Max Caner i García. Amb la concessió de la Medalla d'Or a títol pòstum a Max Caner i García, la Generalitat de Catalunya vol honorar una de les personalitats que més ha contribuït des del període de la resistència al franquisme a enfortir la cultura catalana, tant pel que fa al seu desplegament social com a la seva vertebració institucional. Max Caner, un dels promotors més importants que ha tingut la nostra cultura, ha vinculat sempre aquest àmbit amb la recuperació de les llibertats nacionals de Catalunya. Constructor d'estructures de país, tant des de l'activisme com des del govern, la seva trajectòria n'ha fet un mestre d'energia i un model per a les generacions futures. Va néixer l'any 1936 a Bad Godesberg, a la rodalia de Bonn. De família establerta a Catalunya des del 1890, els seus pares s'havien traslladat a Alemanya a causa de la Guerra Civil. Amb motiu de la repressió que patien en aquell país les persones d'origen jueu, la família tornà a Barcelona el 1939, any en què Max Caner inicià els seus estudis a l'Escola Alemanya, en la fundació de la qual havia intervingut el seu avi patern. S'introduí en els nuclis de la catalanitat resistent i participà en el moviment estudiantil antifranquista. Llicenciat en Ciències Químiques i doctor en Filosofia i Lletres per a la Universitat de Barcelona. Amb Ramon Bastardes impulsà la nova època de la revista Serra d'Or l'any 1959 i creà l'any 1961 Edicions 62, que dirigí fins al 1969 per fundar el 1972 Curial Edicions Catalanes. Participà en la difusió i foment de la Gran Enciclopèdia Catalana, del Congrés de Cultura Catalana i de la campanya del Català al carrer, sempre com a agent actiu a favor de la consolidació de la consciència lingüística i cultural comuna dels països de parla catalana. Fou també vicepresident del Club Ramon Muntaner, creat amb aquesta finalitat, i reforçar molt especialment els vincles culturals i polítics entre el Principat i el País Valencià, juntament amb els altres territoris del domini lingüístic. Fou conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació de la Generalitat de Catalunya durant la primera legislatura, 1980-1984. Durant el seu mandat, posà les bases de les infraestructures necessàries per al desenvolupament d'una cultura normalitzada: Arxiu Nacional de Catalunya, Filmoteca de Catalunya, adquisició del Teatre Poliorama o Llei de Normalització Lingüística, entre d'altres. A més, impulsà projectes com el Teatre Nacional de Catalunya o el Centre d'Art Santa Mònica, la creació de biblioteques, renovació de museus, restauració de museus, de monuments. La seva carrera professional, però, ha estat marcada per la seva tasca com a professor de literatura catalana a la Universitat de Barcelona entre el 1975 i el 2006. Fou també director de la nova època que la revista de Catalunya inicià a partir de 1986. Entre els anys 1987 i 1991 fou president del Consell d'Administració, president executiu i editor del diari Avui. La seva tasca com a investigador de la llengua i la literatura comprèn, a més de nombrosos articles, obres com l'Epistolari del Renaixement, 1977-1978, i Literatura de la Revolució i la Contrarrevolució, 1789-1849, escrit el 1998 al 2005. Ha estat també col·laborador de Joan Coromines en el Diccionari Etimològic i Complementari de la Llengua Catalana. Dirigí la Gran Geografia Comarcal de Catalunya en 19 volums. Ha estat president de la Universitat Catalana d'Estiu en dues etapes, del 1985 al 1987 i del 1992
el 1994. L'any 1996, el govern de la Generalitat li atorgà la Creu de Sant Jordi. Per tot això, de conformitat amb el que disposa el decret 22/2012 de 28 de febrer, pel qual es regula la medalla d'or de la Generalitat de Catalunya, i d'acord amb el govern, decreto, article únic, s'atorga la medalla d'or de la Generalitat de Catalunya a títol pòstum a l'honorable senyor Max Caner i García per la seva tan destacada trajectòria en els àmbits de l'edició, l'activisme cultural, la recerca filològica i l'activitat política. La seva influència i eficàcia han estat decisives tant sota el franquisme com durant el període democràtic en el desplegament social i la vertebració institucional de la cultura catalana. Barcelona, 15 d'octubre de 2013, Artur Mas i Gavarró, president de Catalunya. Molt honorable president de la Generalitat, molt honorable presidenta del Parlament, molt honorable senyor Jordi Pujol, molt honorable senyor Montilla, molt honorable senyor Rigol, honorables consellers i conselleres de la Generalitat, distingides autoritats, senyores i senyors, amics, mare, avui, en aquesta sala i en el lloc que ocupem el meu germà i jo, li pertocava seure i al nostre pare, però no ha pogut ser. I en sap greu, molt. Perquè aquesta distinció institucional i col·lectiva l'hauria reconfortat moltíssim i hauria endolcit aquesta darrera etapa tan difícil i complexa, en la qual se sumaren dues circumstàncies especialment doloroses per a ell. La primera, la seva retirada, segurament no desitjada, de la vida activa acadèmica, cultural i política del país. Seguidament, una incipient però no menys cruel malaltia. El cas és que el destí li ha estat implacable. Pel país ho sacrifica tot, tot i més. No sabem ben bé si el nostre pare, amb la seva gran capacitat de treball i de generar nous projectes, va ser una persona més tossuda que tenaç o a l'inrevés, o les dues coses alhora, i més, molt més. Però el cas és que el seu pas ha deixat petjada i que de gairebé tots els projectes en els quals s'hi va implicar es pot afirmar, avui per avui, que hi ha hagut un abans i un després del pas de Max Caner. Ens complau constatar que en aquests temps tan plens de desencontres el nostre pare hagi afegit a la llista un darrer mèrit, el d'aconseguir un consens unànime quan el reconeixement de la seva gran aportació en favor de la cultura catalana. En nom del meu germà Max i el meu, volem agrair que la més alta institució del nostre govern hagi distingit el nostre pare amb la medalla d'or de la Generalitat de Catalunya. Pare, aquest guardó és per tu. Descansa en pau. Té ara la paraula el senyor Pere Portabella, que farà la glosa del senyor Oriol Buigues i Guardiola.
Molt honorable president de la Generalitat, senyora presidenta del Parlament, membres del govern, guardonats, autoritats, senyores i senyors, president Pujol i Montilla. Avui ens trobem al Palau de la Generalitat amb motiu del lliurament de la medalla d'or a dues personalitats singulars, però que han compartit un caràcter fort i beligerant que ha estat determinant durant el llarg recorregut de les seves intervencions apassionades en projectes dinamitzadors de la vida social, cultural i política del nostre país i que avui les podríem considerar com un aflorament prematur d'estructures d'Estat. El meu paper és exposar els motius pels quals Oriol Bohigas es mereix la medalla d'or. I és així perquè crec que es mereixen mútuament, ja que també l'honora. De manera que optaré per una primera aproximació al perfil del caràcter i temperament d'Oriol, que antes m'he referit, també del Max Caner, gràcies a qui he tingut la sort de trobar que ha recollit molts dels tòpics epítets catalans i que ell mateix ha utilitzat de vegades per definir-se. Tasta ulletes, ficant el nas a qualsevol tema que desvetlli el seu interès, xafarder intel·lectual, com n'hi ha pocs, disposat sempre a opinar, cul inquiet, incapaç de repòs, de rebutjar una proposta mínima llaminera, caga dubtes, dialèctic per naturalesa, propositiu i detractor alhora, llançador de bumerangs, lletra ferit, devorador de qualsevol paper imprès, amant de la tinta, víctima d'incontinència literària, personatge incòmode, independent, vociferant, insolent, sincer, fins a l'inoportunitat. Amb això ja et guanyaves una nominació. En definitiva, una persona que ha assumit càrrecs oficials convençut de la importància de les institucions d'un país, però que ara ha sabut plantar-los cara, que ha creat i fomentat agrupacions i associacions culturals com a base d'obligatòria participació de la societat civil, que s'ha compromès públicament amb opcions polítiques, però que mai ha militat en cap partit, i que ha manifestat les seves opinions sense embuts ni pors a possibles repercussions laborals, i coincideixo en que en Oriol Bohigas de la polèmica, la seva polèmica arriba gairebé a la categoria de gènere literari. Seguint els passos de l'Oriol, he recuperat un article que vaig publicar el 86 que parla precisament d'alguns dels fets dels anys 60 i 70 que pràcticament mai se'n parla. El disseny, la moda, l'arquitectura, el cinema, cantants, escriptors, editors, filòsofs, models, publicistes, pintors participaven amb el mateix ímpetu en una experiència col·lectiva estimulant per a tothom que va determinar el futur de molts de nosaltres. La modernitat, els drets humans, les llibertats, el feminisme, l'homosexualitat, els moviments undergrounds, l'art conceptual, s'assumien sense masses problemes. Al mateix temps que el compromís amb l'activitat política clandestina d'alguns de nosaltres actuava com a correctiu per mantenir-se en la realitat quotidiana. Mai he trobat cap nostàlgia d'aquella època, ni cap sentiment transcendent ni patrimonial, com si tot hagués ocorregut sense que ningú s'ho hagués proposat, que per altra banda és el que més s'aproxima a la realitat. Oriol Bohigas en va ser un protagonista destacat i molt important. Estic parlant de l'Agost Divin. En 1966 participava Oriol a la tancada dels Caputxins en solidaritat al Sindicat Democràtic d'Estudiants. Com a conseqüència de les multes i detencions, es va convocar per primera vegada, després de molt temps, la Taula Rodona, un organisme unitari format per sindicats, associacions de veïns, partits polítics, artistes i intel·lectuals. L'abril de 1970 es celebra el PRICE, ple de gom a gom, el primer festival popular de poesia catalana, en la participació de Salvador Espriu, Pere Quart, Joan Brossa, Joan Vinyoli, Gabriel Ferrater i un llarg, etc. La política i l'art i la cultura són inseparables, de fet. El mes de desembre d'aquest any, el domicili de l'Oriol Bohigas, aleshores al carrer Calvet, es reuneixen una sèrie de persones per proposar una resposta dura al règim durant el procés del Consell de Guerra de Burgos, garanties jurídiques i abolició de la pena de mort. Una tancada indefinida de gent de la cultura al monestir de Montserrat. La nit del dissabte 11 de desembre, un cop debatut i aprovat el manifest, l'Assemblea va fer arribar als mitjans de comunicació el text
i la llista dels 300 assistents amb noms, cognoms i professions. El ministre de l'Interior, Garí Canagoni, se'n va assabentar el diumenge al matí mentre llegia l'ABC. Va ordenar el setge del monestir per les forces de seguretat de l'Estat i la policia política i social. Dilluns al vespre van abandonar el monestir per decisió de l'Assemblea després d'exigir que no se'ns retirés cap carnet d'identitat ni es produís cap detenció. Els interrogatoris i les multes van arribar després. El nostre anfitrió va ser elevat que sigui just. Guardo un record inesborrable de la seva fortalesa moral i la finezza de polític d'alt nivell. El document de l'Assemblea d'Intel·lectuals, Artistes i Professionals va servir de base per l'elaboració del manifest constituent de l'Assemblea de Catalunya 11 mesos més tard, el 7 de novembre. I l'Oriol hi era. L'arquitecte Vittorio Gregotti, una bona manera de definir l'Oriol seria professional, artista i intel·lectual alhora. Gregotti continua: aquest perfil Buigas hi ha afegit la seva qualitat de polític, no tant per haver estat el responsable de la política urbanística de Barcelona durant els anys decisius per la ciutat, sinó sobretot perquè el diàleg entre la política com a compromís i com a ètica ha estat obstinadament present des de sempre en la seva obra com a arquitecte. Manolo Vázquez Montalbán, en el seu llibre Si Buigas hagués estat alcalde, parla del paper representat pels arquitectes i urbanistes en la reconstrucció de la raó democràtica i té en Buigas el seu portaveu i polemista principal i més insistent. I per això, quan va arribar la democràcia, era el que estava més ben situat per proposar reordenar el caos, que és tasca de filòsofs i creadors, no sempre individual. Per primer cop, Barcelona podia ordenar els seus caos segons un disseny democràtic, fracassat l'intent del GAPAC perquè Le Corbusier dissenyés la Barcelona republicana. L'intervencionisme sobre la ciutat s'havia de fer tenint en compte el referent del destinatari social passat pel filtre de l'aprovat de l'arquitecte, perquè Buigas, al cap i a la fi, és tan fill de la socialització de la mirada com del despotisme il·lustrat. De la modernitat del bon gust, un text dedicat a Oriol Buigas, en Pasqual Maragall diu: 20 anys després ens trobàvem a l'Ajuntament. Inicis emocionants d'una transformació de la ciutat que ha durat uns altres 20 i que ha rebut totes les medalles imaginables. Mirant enrere veig aquells moments de la manera següent. Un grup de ciutadans, fill i nets del modernisme i del noucentisme, salvats del desastre cultural del franquisme, per l'escoltisme i la rebel·lió universitària, rebel·lió que era una barreja de catolicisme progressista, noucentista, laic i herència republicana, posen en pràctica 50 anys més tard el programa que la ciutat tenia pendent des del 29. Ara s'acaba el 900. Crec que hem de demanar a l'Oriol que imagini, que ens ajudi a imaginar la nova utopia catalana. A diferència del com sol suposar l'assagista i pensador Pierre Bourdieu, deia, i jo ho comparteixo, que el que anomenem treballadors de la cultura, o més composament, creadors culturals, en la mesura que tenen una dimensió pública inexcusable, existeixen únicament si el món intel·lectual o artístic autònom, autònom vol dir i significa aquí relativament independent dels poders religiosos, polítics, econòmics, etc. El que pertanyen els reconeix certa autoritat, segon, si s'impliquen i inverteixen aquesta autoritat en lluites polítiques concretes. L'Oriol compleix aquest requisit sobradament a l'amenaça contra l'autonomia dels creadors, l'amenaça de l'exclusió del debat polític dels artistes intel·lectuals i bàsicament procedeix de la interpenetració cada vegada més gran del món de les finances i de la cultura, així com de la manipulació política de la mateixa. En condicions adverses, l'Oriol sempre manifestà una intel·ligència i una energia perfectament encarrilades per actuar, denunciar o polemitzar en les situacions més diverses. Les seves dots docents es feren paleses a l'Escola d'Arquitectura, quan fou readmès
després d'haver estat expulsat en negar-se a signar els principis del moviment. Obsessionat per dotar l'escola d'una ensenyança de qualitat com a element fonamental per assegurar el desenvolupament del país. D'aquí una de les seves primeres frases cèlebres i que comportà cert enrenou en determinats àmbits polítics. Menys cultura per la galeria i més instrucció pública. L'Oriol Buigas és capaç de resumir una controvèrsia o una sola frase, normalment dirigida a diferents fronts. Una altra afortunada és que on diu «és més lleig que l'Escorial», llançada motiu de la inauguració del Centre d'Art Contemporani Reina Sofia, a més de matar dos edificis lleixos d'un sol cop, també denunciava la pèssima gestió del patrimoni cultural i la desproporció de les inversions entre Madrid i Barcelona. L'Oriol és d'aquestes persones atiades per la curiositat, repeteixo, la curiositat, que ens convida a reflexionar, a pensar la realitat i pensar-nos a nosaltres mateixos, mitjançant metàfores, paradoxes, alegories o elegies, per entendre i descriure totes aquelles complexitats a les que ens fem front, l'art, la ciència, la política, llenguatges permeables entre si, que formen un magma, un nucli amb una gran capacitat impulsora d'una imaginació expansiva en nom del coneixement i la creativitat i, per què no, la contemplació, pura i dura. Escoltar Bach, mirar un paisatge o sentir-se atrapat per un tàpies també ens fa lliures. Posar en evidència que la política, sense un relat que motivi i generi il·lusions i adhesions, es margina i s'allunya del ciutadà. Sempre el procés és el resultat, no les seves conclusions, per la senzilla raó que mai són concloents. Una característica important de l'Oriol, que apareix sempre, com s'ha vist en la meva intervenció, són el seu interès vital i la seva implicació en els esdeveniments i canvis que s'estan produint amb les tensions i turbulències que posen en evidència una crisi sistèmica, econòmica i institucional conscient i molt atent com els ciutadans han assumit canvis de calat important. Han desenvolupat activitats de cooperació i solidaritat com a resposta a la pressió d'una política d'austeritat demolidora i cruel que es fa sentir a través dels moviments socials, institucions cíviques, associacions culturals, agrupacions mediambientals, utilitzant la informació digitalitzada des de la xarxa on habiten sense dormir. I comparteixen amb passió la socialització dels accessos al saber i a la informació, sota l'impuls d'una necessitat frenètica per la comunicació instantània en l'espai global. Múltiples assemblees es mobilitzen diàriament al voltant de temes sensibles al conjunt de la societat. Tot això fa un seguiment estret que preocupa i interessa a l'Oriol. Generen una nova manera i formes de pràctica política transversal, dinàmica, àmpliament participativa i fluida, capaç d'assumir responsabilitats adaptables a l'activitat parlamentària i de govern, amb una millor sintonia i accessibilitat cap als seus electors. Una via fonamental per posar en valor la democràcia, perquè el problema no és la democràcia, sinó la seva qualitat, la que està en perill. Avui vivim un abans i un després del darrer 11 de setembre al culminar amb un acte, amb una acció cultural cívica, lúdica i festiva, que posa de manifest el grau de maduresa del teixit social, polític i cultural i que s'expressa amb les iniciatives dels moviments socials. Avui, subjecte polític determinant, actuen més d'acord amb el concepte de demos grec, la democràcia pura dels barris, la cooperació, la solidaritat, assemblees constituents, el reequilibri de la delegació, els nostres representants en benefici del control i seguiment de la seva gestió política pels votants durant la legislatura. El bé comú i la qualitat de vida, en definitiva, el principi d'igualtat, que ja ha capgirat el nostre mapa sociològic del vot i ha provocat una profunda crisi política de les estructures de l'Estat espanyol. Un impuls i entusiasme que ha desencadenat una paraula imprescindible i a recuperar, a més de l'ètica, que és l'empatia. L'esclat, en aquest cas, de l'11 de setembre, és el descobriment de l'empatia. Tu, sense els altres, ets ningú i amb tots ets algú. L'empatia entre els ciutadans que reforça la seva cohesió social i els vincles de pertinència i convivència.
un autèntic procés de mutació en la terminologia i els còdics d'acord amb els canvis de valors. Mentre s'expulsen la por, que se l'han expulsat, com diu la filòsofa Marina Garcés, junt amb la categoria emocional i mediàtica de la indignació i amb l'aliança amb ella, redescobreixen la dignitat. I finalment, i per acabar, president, permeti'm que li transmeti una sensació molt estesa entre nosaltres. De fet, avui és com si estiguéssim amb un peu a dins i l'altre fora, en un estat permanent de mudança, tant per mirar d'endreçar l'espai que compartim amb els nostres veïns com per fer un canvi de domicili. Un domicili de nova planta que hem de pensar i imaginar perquè sigui real. Un dia, parlant amb Joan Miró, li vaig preguntar sobre l'experiència surrealista freudiana en relació amb els somnis i ell em va contestar: quan dormo, dormo planer i sense entrebancs. És quan em desperto que començo a somiar. Senyor president, doncs bé, ara que estem desperts i ben desperts, no deixarem de somiar per no donar res per impossible. Tot menys claudicar. Moltes gràcies per la seva atenció. Bé, el senyor Jordi Baiget, secretari del Govern de nou, llegirà l'acte de concessió de la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya al senyor Oriol Buigues i Guardiola. Decret 237 de l'any 2013, de 15 d'octubre, pel qual s'atorga la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya al senyor Oriol Buigues i Guardiola. Amb la concessió de la Medalla d'Or a Oriol Buigues i Guardiola, la Generalitat de Catalunya vol honorar un dels referents de l'arquitectura i l'urbanisme contemporanis i una de les principals personalitats que han contribuït més notòriament a la modernitat i a la projecció de la ciutat de Barcelona des d'una reconeguda trajectòria cívica i cultural. Oriol Buigues i Guardiola va néixer a Barcelona l'any 1925. Graduat a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura, el 1951 va fundar, amb un grup d'arquitectes catalans, el grup R, i poc després, juntament amb Josep Martorell i David McKay, va formar l'estudi de disseny arquitectònic MBM Arquitectes, ampliat després amb altres professionals. D'entre les obres d'aquest estudi cal esmentar la Mútua Metal·lúrgica, el grup d'habitatges de la Ronda del Guinardó, els tallers de la Vanguardia, l'Escola Tau, la Clínica Augusta, el Parc de la Creueta del Coll, la Universitat de Pompeu Fabra o la seu d'RBA Editors a Barcelona, l'edifici Destino a Badalona, l'Escola Garbí a Esplugues de Llobregat, el bloc Martí Lomà a Sabadell, el Tecnocampus a Mataró o l'Escola Catalunya a Sant Adrià del Besòs. A la resta de l'Estat hi destaca el pavelló del futur a l'Exposició Universal de Sevilla i en l'àmbit internacional, entre d'altres actuacions, són especialment reconeguts el conjunt Friedrichstadt i els habitatges de la Kochstrasse a Berlín o el Parc d'Espanya a Rosario, Argentina. Doctor arquitecte d'ençà de 1963, el 1977 fou nomenat director de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona, càrrec que ocupà fins que el 1980 esdevingué delegat d'Urbanisme de l'Ajuntament de Barcelona. Des d'aleshores va passar a ser conseller urbanístic municipal i projectar les línies mestres del desenvolupament urbà que permetrien a la capital catalana acollir la celebració dels Jocs Olímpics del 1992 i renovar-me el plantejament infraestructural, alhora que recuperava la seva façana marítima. Persona d'amplis interessos culturals vinculat al progrés del país, ha estat president d'Edicions 62, del 1975 al 1979, de la Fundació Miró, del 1981 al 1988, i de l'Ateneu Barcelonès, del 2003 al 2011. Col·labora habitualment a Quaderns d'Arquitectura i Urbanisme i és promotor d'Arquitectures BIS.
L'any 1991 fou nomenat regidor de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona, càrrec que exercí fins al 1994. Es troba en possessió de nombrosos guardons, entre els quals diversos premis FAT, la Creu de Sant Jordi l'any 1991, el Premi Ciutat de Barcelona a la Projecció Internacional el 1999 o el Premi Nacional de Cultura a la Trajectòria Professional i Artística l'any 2011. És membre honorari de diverses institucions acadèmiques internacionals. Catedràtic emèrit per la Universitat Politècnica de Barcelona, entre els seus llibres figuren Barcelona entre el Pla Cerdà i el Barraquisme, de l'any 1963, Arquitectura modernista, de l'any 1968, Contra una arquitectura adjectivada, de l'any 1969, Arquitectura espanyola de la Segunda República, 1970, amb una edició revisada del 1999, Polèmica d'arquitectura catalana, l'any 1970, Proceso y erótica del diseño, els anys 1972 i 1979, Reconstrucció de Barcelona, el 1985, Contra la incontinència urbana, 2004. També ha publicat 3 volums de memòries i reculls d'articles. Professional mogut sempre per l'interès en molts àmbits culturals, no ha abandonat mai el seu compromís amb els comportaments polítics més clarament progressistes i catalanista. Per tot això, de conformitat amb el que disposa el Decret 22/2012 de 28 de febrer, pel qual es regula la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya, i d'acord amb el Govern, decreto. Article únic. S'atorga la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya al senyor Oriol Bohigas i Guardiola per la seva tan destacada trajectòria en els àmbits de l'arquitectura i l'urbanisme i la seva contribució de primer ordre a la modernitat i a la projecció de Barcelona, des d'amplis interessos culturals i cívics i una clara consciència de la catalanitat. Barcelona, 15 d'octubre de 2013, Artur Mas i Gavarró, president de Catalunya. Va bé per rebre medalles, però va malament per caminar. De manera que no tot és positiu en les belleses que ens han tocat viure. Però, malgrat tot, són unes belleses agradables, sobretot a partir d'actes com aquests, amb aquesta generositat fantàstica. Jo només volia dir que moltes gràcies, senyors molt honorables presidents, honorables consellers, honorables excel·lentíssims alcaldes, autoritats i amics que esteu aquí, moltes gràcies per aquesta gest d'amabilitat i de generositat. Amb això ja s'ho he acabat tot, perquè em sembla que, entenent que és una declaració molt, molt real i molt afectuosa i molt cordial, ja no se m'acudeixen gaires coses més. No, de totes maneres, he pensat que hi havia potser la possibilitat de subratllar una de les característiques d'aquest agraïment que jo avui demostro. Un agraïment que té dues bases. Una, el que podríem dir l'exageració, i l'altra, que podríem dir la bona companyia. Si és l'exageració, perquè l'altre dia, veient la llista de gent que ha tingut aquesta medalla de la Generalitat, vaig pensar que
en aquest cas meu, realment s'ha produït una generació molt agradable, molt simpàtica, molt generosa realment, però que realment com se sorprèn una mica. Realment no m'havia fixat mai que podia estar incluït en un club d'enmedallats on hi ha gent d'una categoria molt superior a la que a mi, més o menys, durant la vida m'ha correspost. I el segon tema positiu d'aquesta situació és el que diríem la bona companyia. Com sabeu, un dels problemes que tenen tots els vells és una mica de manca de companyia o una manca d'afectuositat i claretat en la companyia. Doncs jo crec que aquest acte i aquesta concessió d'aquesta medalla a mi m'ha donat una companyia ja definitiva. Però no tan sols pel que representa i pel que honora en si mateix, sinó pels actes i per la presència de la gent citada. Primer de tot, la companyia dels altres governats és una companyia que inclús espanta perquè és massa acadèmica, massa important, massa representativa, però fins i tot s'accepta amb molt l'agraïment. Però hi ha també un altre fet de coincidència i de simpatia pròxima, com és aquest mateix acte. És a dir, jo això que se'm concedeixi aquesta medalla al mateix temps, al mateix dia que se li concedeix al Max Kanner, és un fet que m'emociona i m'interessa molt. Si jo crec que aquí, més que rebre una medalla, el que vinc és sumar-me a l'homenatge que tots devem a Max Kanner, un personatge increïble, un personatge d'una capacitat i d'una visió sobre la política del país i sobretot sobre la política cultural. Era el que a vegades dèiem, era un tossut del poder, convençut que el poder de la cultura era el poder més important per al redreçament de Catalunya. Jo sempre recordaré, jo recordo aquests dies molt directament, el dia que vaig conèixer Max Kanner. Jo tenia un despatxet d'arquitecte a la carretera de Sants i un dia em telefona un senyor que no sabia qui era, que era Max Kanner, i que va dir que ell i el seu amic Bastardes em vindrien a veure que tenia que consultar-me una cosa. I aquests dos senyorets, perquè no eren senyors, eren molt joves, eren joveníssims, tots acabats els seus estudis, em van venir a veure i vam estar dues o tres hores xerrant, perquè va començar la xerrameca i no va acabar fins que vam apuntalar tots els temes que teníem a la boca. Mireu si era d'una eficàcia tremenda que amb aquesta conversa de tres hores em va explicar què seria Serra d'Or, una revista que en aquell moment estava fundant en substitució o complement de la revista Germinàvit de Montserrat. En aquell moment em va convèncer perquè fes tres pàgines de la revista Nova Serra d'Or sobre arquitectura, disseny i urbanisme periòdicament. Em va fer una cosa encara més sorprenent, em va encarregar una casa. Em va encarregar una casa pels seus pares i per també anar-hi a viure ell, de manera que a cap dels quants dies em va venir a veure el seu pare i vam estar canviant impressions. I el pare era fantàstic, era una persona molt, un català molt català i molt típic d'aquesta classe mitja catalana. I l'única cosa que em va dir com volia la casa, el número de dormitoris o la superfície o el preu, però sobretot va dir una cosa, però sobretot jo el que voldria és que les petjades fossin de pedra de Montserrat. Que el patriotisme simbòlic arribava fins a l'extrem d'aquesta representació montserratina a Barcelona. Efectivament, la casa està feta i és de pedra de Montserrat. De manera que això no se sap gaire, però és un homenatge d'un patriota en uns moments de desesperació i de manca de resposta. Bé, l'altra cosa que també m'ha agradat molt és que estem acompanyats per uns glossadors. La paraula glossadors no fa molta gràcia, però trobo que està bastant ben posada. La presència d'aquests dos glossadors, el president Jordi Pujol i el gran amic Pere Portabella. Em sembla que està molt bé que en un acte com aquest hi hagin dues maneres de pensar una mica diferents, però amb unitats conceptuals i programàtiques molt unides. Això és el que explica una mica la diversitat i l'eficàcia del país. Moltes gràcies a tots, repeteixo, un molt agraït a tothom, molt agraït especialment al president de la Generalitat i al conseller de Cultura,
que suposo que han tingut un paper almenys un moment o altre preponderant, i res més. Moltes gràcies i que vagi tot bé. Que vagi tot bé si hi pot anar, perquè evidentment s'ha de reconèixer que el país està en una situació molt compromesa i en aquest moment m'agradaria demanar o pregar per l'èxit de les gestions, que no se sap mai quines són l'èxit definitiu d'una gestió com aquesta, però que poguéssim encastellar-lo dintre de les coses positives. Moltes gràcies. Bé, molt bon vespre a tothom. Permeteu-me, encara que sigui, doncs, algunes breus reflexions finals, perquè aquest ha estat un acte en el qual s'han dit moltes coses, s'han dit molt ben dites. Jo agraeixo al president Pujol i a Pere Portabella que hi hagin volgut col·laborar d'aquesta manera propera i, a més, haver contribuït amb aquesta glossa d'una forma o d'una altra, doncs, enaltir les figures de Max Kanner i d'Oriol Buigues. Val a dir que el punt, diguem-ne, de tristesa d'aquest acte és que no tinguem en Max Kanner amb nosaltres. Ens hauria fet molt de goig i molta il·lusió, i jo crec que amb ell també, n'estic segur, poder ser aquí, com abans ens deia la Joana, però no ha pogut ser. Deia el president Pujol que potser hem arribat tard, però hem arribat. Era important arribar-hi, era important no oblidar que en Max Kanner mereixia aquesta distinció, igual que l'Oriol Buigues, que, com ara ens deia l'Oriol Buigues, és la més alta distinció que dona el govern de la Generalitat. I se'ns deia abans que l'estol de persones i d'institucions que tenen aquesta medalla d'or és un estol relativament reduït, perquè se'n donen molt poques cada any. I així ha de ser, perquè, insisteixo, a través d'aquesta medalla d'or el que es fa és distingir i reconèixer els mèrits, que en aquest cas són molt nombrosos, d'aquestes dues persones. Si tenim aquest punt de tristesa que en Max Kanner no pugui ser amb nosaltres físicament avui aquí, tenim, en canvi, l'alegria de tenir l'Oriol Buigues, de tenir la seva família, els seus amics i la família d'en Max Kanner. I per tant, doncs, aquest és un punt que ens complau especialment a tots plegats, que a través vostre doncs, us puguem adreçar no només aquestes paraules, sinó sobretot aquest aplaudiment que s'ha adreçat abans, que s'ha dirigit, aplaudiment que recull una mica aquest sentiment general de aquest és un acte de reconeixement a persones que han fet mèrits i mèrits molt nombrosos. S'han comentat abans a través de les glosses i també a través del decret. Per tant, és un acte de reconeixement. També, deixeu-m'ho dir, és un acte de confiança, no només de reconeixement, perquè a través de les persones que es distingeixen amb les medalles d'or, i avui l'Oriol Buigues i en Max Kanner, de fet el que estem fent és un acte de confiança en el futur i en el país. En el futur, en el present, encara que sigui tan complexa com és, i en el país. Estem fent un acte de confiança, perquè en el fons estem situant aquestes persones com un referent de cara a moltes altres persones del país i especialment, deixeu-m'ho dir, de cara a les generacions de la gent més jove. Ara que hi ha tan fàcil accés a la informació en general i de tot arreu, segurament val la pena no oblidar que molt a prop nostra, a casa nostra, tenim gent de primeríssim nivell que són referents, que en molts sentits són models i en els quals ens podem inspirar. I si això molta gent i molta gent jove ho agafa com a guia, aleshores el país tindrà més solidesa, tindrà més gruix i podrem tenir-hi tots plegats més confiança
en el propi país. Per tant, no només és un acte de reconeixement, sinó també un acte de confiança. I, a més, un acte de justícia, perquè a les persones que tenen la medalla d'or, i avui a Max Kanner i a l'Oriol Buigues, són persones a les que devem molt. I la manera de, o una manera, vaja, una manera de donar-los les gràcies és honorar-los amb aquesta distinció. Per tant, és acte de reconeixement, no cal dir-ho, pels mèrits acumulats, que són molts, és acte de confiança en el futur i en el present d'aquest país, i a més, també és un acte de justícia que d'una forma o d'una altra ens obliga a tots plegats a no perdre el seu mestratge. Tenir mestres, tots ho sabem, perquè tots els hem tingut i segurament tots els recordem, els mestres que més han influït en nosaltres. Tenir mestres, i sobretot bons mestres, no és fàcil. I de tant en tant en tens. De tant en tant en tens. I l'Oriol Buigues i en Max Kanner són, crec jo, bons mestres en moltes de les disciplines en les quals han deixat petjada. I ara és important que aquest mestratge no l'oblidem. Una altra cosa que hi volia afegir. Crec que en comú, entre l'Oriol Buigues i en Max Kanner, hi ha un compromís divers, però que tot ell es conjunta bastant de manera comuna. No? Compromís amb què? Compromís amb el país, per tant amb Catalunya, des d'una catalanitat sentida i exercida, compromís amb la democràcia i amb la justícia social, compromís amb la cultura i amb el civisme. Compromís amb tot això. I tot això junt, i aquest és denominador comú de les dues persones que avui homenatgem, no és pas poca cosa. I al costat d'aquest compromís explicat així, també deixeu-m'hi afegir que crec que els uneix aquest esperit de reconstrucció o aquest esperit de construcció, que d'una forma o d'una altra el relliga amb la millor tradició dels grans constructors o dels grans reconstructors del nostre país. I també el relliga amb tota aquella època en què no massa instruments a les mans, l'època concretament doncs, dels noucentistes, l'època de la Mancomunitat, l'època de Prat de la Riba, el relliga amb aquell esperit d'aquella gent que feien coses que les feien ben fetes i que les feien moltes vegades partint de zero, o gairebé de zero. Perquè el que parteix de molt amunt ho té més fàcil, però el que parteix de molt avall ho té molt més complicat. I aquella gent, aquells noucentistes, aquella gent de la Mancomunitat, amb l'exponent Prat de la Riba i d'altres, òbviament, aquella gent doncs, tenien aquesta voluntat i aquest compromís de construcció o de reconstrucció amb feina feta i ben feta. I crec que també és el cas de Max Kanner i d'Oriol Buigues, que d'una forma o d'una altra relliguen amb tota aquesta tradició del nostre país. Què més els uneix? El fil roig de la cultura. El fil roig de la cultura. Podríem dir, potser amb un cert risc d'error en l'apreciació, però podríem dir, repassant la història llarga del nostre país, quan dic llarga vull dir no només de dècades, sinó de segles, podríem dir que Catalunya, atenent a les seves circumstàncies, ha estat, i en bona part és, un gegant creatiu i un gegant de la cultura. Però, en canvi, molt sovint ha sigut un nan polític. Hem tingut molt poca capacitat o instruments polítics durant molt temps i, en canvi, ens hem convertit en un gegant de la creativitat i de la cultura. Això no ve d'ara. Això ve de segles enrere, quan Catalunya ja va excel·lir des del punt de vista de la creativitat i de la cultura. I ha seguit sent així durant molt temps.
Dit d'una altra manera, atenent a les nostres condicions, a les que ens envolten avui i ens han envoltat durant molt temps, atenent en aquestes condicions, podríem dir que pocs països han fet tant en el terreny de la creativitat i de la cultura en tan poc. Si posem Catalunya sempre en el mateix nivell que tots els altres i amb els mateixos instruments, aleshores això ja fora més discutible. Però atenent a les nostres condicions i els instruments que hem tingut disponibles, i també els instruments polítics, atenent això, el que ha arribat a fer Catalunya, no només des del punt de vista de la supervivència, com a país i com a cultura i com a llengua, sinó des del punt de vista de la creativitat i fins i tot de l'excel·lència, és molt gran. I en aquest sentit som un gegant. Pocs països, insisteixo, han arribat a fer tant en creativitat i en cultura en tan poc com ha tingut Catalunya. Tan pocs instruments. Certament hem tingut, en canvi, grans individualitats. Grans individualitats que d'una forma o d'una altra han ajudat a que el país en el seu conjunt anés endavant i es convertís en aquest gegant de creativitat i en aquest gegant de cultura. Dues darreres coses. Avui fixeu-vos que, potser això no s'ha dit tant fins ara, però fixeu-vos que en la figura de l'Oriol Buigues i d'en Max Kanner s'uneixen en aquest Saló de Sant Jordi del Palau de la Generalitat i en aquesta plaça de Sant Jaume s'uneixen la ciutat i el país. S'uneixen Barcelona i Catalunya. Max Kanner és evident que va tenir aquella visió del conjunt del país i va acumular tots aquests mèrits que abans es comentava. I Oriol Buigues ha estat un dels grans constructors, però sobretot un dels grans transformadors de la ciutat, de Barcelona. Recordo l'època en què vàrem coincidir en l'Ajuntament de Barcelona. Ell, regidor de Cultura, Pasqual Maragall, alcalde, jo en aquell moment era cap de l'oposició, m'havia de barallar amb ells dos. I barallar-se amb l'Oriol Buigues i amb Pasqual Maragall, civilitzadament, no era gens fàcil. Sort que de tant en tant també es discutien ells mateixos. I això ho feia una mica més senzill, per l'oposició. Però més enllà d'aquesta apreciació, recordo molt bé aquella època i recordo fins a quin punt, doncs, certament, amb la feina de persones com l'Oriol Buigues, es va transformar una ciutat, però no només es va transformar, sinó que se la va posar en el mapa. I avui Barcelona s'ha convertit en una de les ciutats més atractives, no només d'Europa, no només de la Mediterrània, sinó de tot el món. I aquesta simbiosi, aquesta unió, aquest anar de la mà de la ciutat i del país en les figures d'Oriol Buigues i de Max Kanner, però també en altres figures, aquesta és una anar de la mà que ens dona, si ho fem bé, molta força. I ara més que mai, perquè és evident que la força que ha agafat Barcelona i la seva capacitat d'atracció i el seu atractiu també com a ciutat, i no només el seu atractiu des d'un punt de vista arquitectònic o des d'un punt de vista turístic, sinó també molta qualitat de vida que s'ha anat aconseguint a molts barris de la nostra ciutat, ocupar-se del centre, deia l'Oriol Buigues, i també de tots els districtes de la ciutat a través d'aquella acció i tasca de transformació, aquesta ciutat potent, aquesta ciutat situada en el mapa, aquesta ciutat atraient, aquesta ciutat atractiva, avui posada al costat de Catalunya, ens pot fer un gran servei. I crec que aquesta unió, diguem-ho així, entre Max Kanner i Oriol Buigues, avui expressa aquesta simbiosi necessària, imprescindible, valuosa, entre la ciutat de Barcelona i el conjunt del país, el conjunt de Catalunya. I finalment, deia el president Pujol en el moment final de les seves paraules que vivim el moment que vivim, que és un moment d'una complexitat molt gran, això és evident, però també, a part de la complexitat del que tenim per davant, doncs és un moment en què moltes energies en el país s'han desvetllat, moltes energies s'han posat en funcionament, molts actius s'estan sumant i, d'una forma o d'una altra, molta gent s'està mobilitzant a favor d'un projecte
de futur, no tan simplement d'una identitat recuperada, sinó sobretot d'un projecte de futur. I això, doncs, és un fenomen relativament nou, però encara que sigui relativament nou, voldria recordar que en els darrers 25 anys hi ha hagut persones que això, d'una forma o d'una altra, en van ser capdavanters, o en van ser pioners, o en van ser avançats. Per exemple, Max Kanner, i això a vegades no és prou recordat, Max Kanner, quan va ser diputat en el Parlament de Catalunya, va aconseguir que hi hagués una àmplia votació, que no era fàcil, entorn del dret de Catalunya a la seva autodeterminació. I no parlo d'ara, que seria relativament més senzill, sinó que parlo de fa bastants anys enrere. La diferència és que si en aquell moment s'havia d'aconseguir un gran pacte per reclamar i per recordar que tenien dret a l'autodeterminació com a poble i com a país i com a nació, ara hem passat en una fase diferent, en un estadi diferent, que és no només reconèixer aquest dret, sinó exercir-lo. Ara estem en aquest punt. I en aquest punt ens hi ha portat la feina i el treball de molta gent. I també, deixeu-m'ho dir, de persones com Max Kanner, que en aquest sentit van ser avançats en el seu temps, perquè quan ells ho proclamaven, no tothom hi estava tan d'acord. Per tant, els que varen sembrar aquestes llavors avui ens permeten recollir uns bons fruits. On són aquestes persones avui? On és Oriol Bohigas? Que feliçment el tenim aquí i ens ha pogut adreçar aquestes paraules lúcides i li hem pogut, doncs, distingir aquest honor, no? On seria Max Kanner? Doncs jo no en tinc cap dubte. Oriol Bohigas i Max Kanner són al costat de la gent. Són al costat de la democràcia. I són al costat de la llibertat. N'hi ha d'altres que no sé si estarien a tots aquests llocs al mateix temps, però Max Kanner i Oriol Bohigas i molta altra gent són aquí. No estan al costat d'una interpretació rígida d'unes normes o d'unes lleis. Estan al costat de la gent, al costat de la llibertat i del costat de la democràcia. I quan en Pere Portavella ens deia, ens recordava aquella conversa, em sembla que deies amb Joan Miró, no? Quan Joan Miró deia que només somiava despert, això em recordava una altra vivència d'un poeta català, de J.B. Foix, que ho deia al revés. Ell deia, és quan dormo que hi veig clar. Però és igual. Dormits o desperts, el que és important és que hi veiem clar. Dormits o desperts, el que és important és que no perdem el rumb. Dormits o desperts, el que és important és que seguim el projecte. I això, quan Pere Portavella ens deia res no és impossible, això ens porta en el moment més crucial i transcendent de la política. Perquè la política, en una de les seves definicions, no la única, però en una de les seves definicions es defineix com l'art de fer possible allò que és necessari. Doncs bé, avui hi ha molta gent d'aquest país que ens subratlla la necessitat d'anar endavant des del punt de vista de la llibertat i des del punt de vista de l'autogovern al servei del benestar, de la justícia social, de la democràcia, del civisme i de la cultura. I la gent de la política, tota la gent de la política, de qualsevol partit, de qualsevol institució, etc, etc, la gent que avui fem política, tenim no només el dret, sinó sobretot en aquest moment el deure, de fer possible allò que és necessari. Moltíssimes gràcies, Oriol, moltes, moltes felicitats, família de Max Kanner i Max Kanner, moltes, moltes felicitats pel vostre exemple, pel vostre mestratge i per la vostra guia.
Senyores i senyors, a continuació, la coral mixta de la Federació de Cors de Claver, dirigida per Francesc Pelfort, interpretarà l'himne nacional de Catalunya. Senyores i senyors, tot seguit el president de la Generalitat de Catalunya, acompanyat de la presidenta del Parlament de Catalunya i juntament amb els guardonats amb la medalla d'or de la Generalitat de Catalunya, es situaran davant de l'escenari per realitzar la fotografia institucional de l'acte. Els demanem tinguin a bé romandre en els seus llocs. Moltes gràcies. Senyores i senyors, finalment servirà un refrigeri al pati dels tarongers. Moltes gràcies per la seva assistència i bon vespre.